Aquest carrer era un carrer necessari de fa molts anys. Fa més de 20 anys que es demana la seva construcció i no ha sigut fins ara que s'ha pogut portar a terme. Aquest carrer ens permetrà canviar tota la viabilitat de tot Llafranc, podent fer que el carrer o el passeig Cipsela sigui més per vianants, encara que hi puguin passar els vehicles, evidentment, però ja no haurà de suportar el doble trànsit. Tota la zona de l'església, que estava col·lapsada, i carrers molt estrets, queda alliberat per aquest nou espai, i com podeu comprovar, en moments d'estar aquí ja té un trànsit força important. Evidentment, hi ha hagut una reorganització de les senyals de trànsit i de les direccions dels carrers que quedaven afectats aquí a la zona de l'església, però al mateix temps des de l'Ajuntament de Palafrugell estem portant a terme un nou pla de senyalització direccional a les platges sobretot, i aquest pla també contemplarà la nova reordenació de tot aquest trànsit. Era molt important obrir-lo ara per l'època de l'estiu que estem. Fa 20 anys sí, podíem haver esperat a passar l'estiu, però hem preferit obrir-ho ara, encara que formi de manera provisional, amb una sola capa d'asfalt, amb carrers de nova urbanització. Entre la primera capa i la segona, la capa definitiva, s'ha d'esperar 2 o 3 mesos, però hem preferit obrir-ho amb la primera capa, així veurem els defectes que puguin sortir per poder-los solucionar definitivament, i per això el carrer està pintat amb pintura provisional, perquè els vehicles també sàpiguen que estan passant per una obra que està oberta, però que està oberta provisionalment i que estarà en obres i que a final de l'estiu s'acabarà definitivament.